vam trobar amb el Toni quan ell encara no havia començat a coreografiar, però en canvi portava tot un any reflexionant sobre l'obra del Mies, l'havia estat visitant ell. I llavors quan jo vaig quedar amb el Toni el que va fer ell és transmetre'm una miqueta aquestes bases que ell considerava que havíem d'utilitzar per construir l'obra. Vaig anar fent una sèrie de peces, uns materials una mica sense una forma definitiva, o sigui que potser no acabaven, començaven, no? Una proposta de desenvolupament d'uns materials, i llavors jo li passava aquests materials i a partir d'ell, d'aquesta música, llavors ell ha coreografiat. I ha anat aplicant les músiques que jo li donava a el que a ell li ha interessat. O sigui, jo no li he fet músiques perquè les fiqués a un lloc determinat, sinó que és música que jo identificava amb Mies van der Rohe i llavors ell l'ha utilitzat com li ha convingut. O sigui que al moment en què va començar a treballar amb els ballarins es pot dir que la música estava quasi tota feta. L'únic que no estava ordenada. No se sabia quina peça aniria després de quina, hi havia peces que no s'han utilitzat, algunes s'ha hagut d'afegir al final perquè faltaven algun material, però el gruix estava fet d'un bon principi. El primer que se'm va acudir és buscar un paral·lelisme històric. Llavors, quan el Mies arranca amb la Bauhaus, és el moment en què a Alemanya també, o sigui, al mateix lloc i a la mateixa època, s'estan sentant les bases d'un nou sistema compositiu que se'n deia dodecafonisme o serialisme, que el Schoenberg, Arnold Schoenberg, que és un músic de tradició europea, doncs estava en aquell moment sentant les bases del que en aquell moment va ser una gran revolució que va canviar la música després del segle XX. El serialisme, en el fons, és també resultat del moment històric. Si des de l'època mitjaval fins al segle XX la música europea s'havia centrat o basat en la tonalitat, la tonalitat vol dir que quan s'escriu una obra hi ha un eix tonal que és una nota. Per exemple, diuen sinfonia en do major, no? Doncs en do major vol dir que utilitzaran bàsicament les 7 notes de l'escala de do. Normalment l'obra comença amb el do i l'obra s'acaba amb el do. Al cap d'un quart d'hora arribem aquí. És un principi molt bàsic en què la música des de l'època mitjaval fins al segle XX s'havia basat. Llavors, què fa el Schoenberg? Diu, estem en l'època ja del socialisme, ja no hi ha senyor, no hi ha rei, ningú mana, tothom val el mateix. Llavors aquí no hi ha tònica, ni dominant, ni nota que predomini sobre les altres. Totes les notes tenen el mateix valor. I això com ho aconsegueix? En comptes de fer les 7 notes, on hi ha una tònica, o sigui, en comptes de fer les 7, utilitza i afegeix les sincromàtiques. O sigui que ara en comptes de les 7 de la tonalitat en tenim 12. D'aquí ve el nom del dodecafonisme, 12 notes. I senta unes bases que diu cap nota pot tornar a aparèixer abans que hagin sortit les altres 11. Com el compositor, llavors, què pot fer? L'únic que pot canviar és els valors rítmics. Per exemple, si agafem, jo vaig crear, per fer aquesta peça del Mies van der Rohe, vaig fer una sèrie de 12 notes, que és aquesta. Són les 12 notes. Però clar, tu pots fer... Perdó. O. És a dir, pots jugar rítmicament. Això per una banda. L'altra és, podríem fer una A que sigui la sèrie i una B que sigui la retrogradació de la sèrie. Retrogradació vol dir que si la sèrie comença... El que fem és ordenar-la al revés, o sigui, l'última nota és la primera. O
sigui, és agafar les 12 notes aquestes i llegir-les del final cap al començament. Amb la qual la melodia, diguem, ja és una altra. No només això, sinó després crea una altra possibilitat que és la simetria fent-li un eix horitzontal. És a dir, si la sèrie aquesta que comença així ascendent, el que fem és, doncs, a partir d'un punt, que pot ser aquest mateix que dèiem, fem que baixi. O sigui que a partir d'aquest punt central, tots els intervals que hi hagin de la sèrie els creu al revés. I llavors apareix una altra sèrie, una tercera sèrie. I llavors queda una quarta, que és la retrogradació d'aquesta inversió simètrica. És a dir, que tenim 4 sèries de 12 notes que ens permeten composar. O sigui que no és només les 12 notes, sinó que ja en tenim... Clar, si tu mires l'obra del Mies van der Rohe, el pavelló Mies d'aquí, el pavelló alemany de Barcelona, hi ha el famós ònix, que és una pedra d'ònix tallada, i què hi fa ell? Doncs la posa, fa una simetria cap a la dreta, una simetria cap avall, i la simetria cap a la dreta d'això. És a dir, fa les 4 simetries que utilitzava Schoenberg amb les sèries dodecafòniques. Ja tenim un material que serà el bàsic per composar-lo. Primera nota. Apareix la segona. Apareix la tercera nota. Se n'anirà la primera, la tercera, se n'anirà la segona, i es queda la primera amb què hem començat. Això són les 3 primeres notes de la sèrie. Ja passem a la quarta nota. En comptes de començar pel greu, ara comencem amb una nota aguda. Comencem amb l'aguda. Quarta nota de la sèrie. La quinta. La sexta, ara. Ara la sexta. Desapareixerà la sexta. Desapareixerà la quinta, desapareixerà la quarta. I això va ser, diguem, el començament de l'espectacle, diguem, molt lent. Aquesta, diguem, és la construcció més dodecafònica, poder, de la peça. Diguem, és la sèrie, amb aquest tipus de valors desiguals, que és bastant com construïen aquests primers serialistes alemanys. Utilitzant sempre l'ordre de les notes, però amb octaves diferents, o sigui, una molt aguda, una molt greu. I té això que és com constantment, diguem, van sonant les notes, però diguem, no hi ha cap tensió ni cap moment de relax. És una cosa que funciona sempre igual. I això ho utilitzem en el moment com un entorn sonor dels que estan mirant l'obra del Mies van der Rohe, diguem, el moment que se suposa que hi ha uns turistes, per dir-ho d'alguna manera, que estan mirant l'obra. Llavors és aquest entorn que, a més, aquí no s'han de provar acompanyat d'un soroll d'aigua, que són elements que el Mies també utilitza, aquests elements naturals. Diguem, la contraposició de l'abstracció de la música amb el so natural de l'aigua. Mies van der Rohe comença la seva tasca a Alemanya, Berlín, hi ha la guerra, s'exila i se'n va a Estats Units. A Estats Units, allà és quan desenvolupa la seva obra més gran, diguem, i és quan el seu principi de menos és más, o less is more, es desenvolupa al màxim. I aquest lema és l'eix de partida de tot un moviment que hi ha a Amèrica, no només diguem plàstic, sinó musical, que és el minimalisme. Doncs
Clar, jo, al referir-me al Mies, parteixo del dodecafonisme, però clar, un altre referent important és aquest, la música americana del segle XX, el minimalisme, que a més tenen una mica com a punt de referència al propi Mies. Llavors jo agafo les 12 notes dodecafòniques, però en comptes de fer el sistema serial de composició que fan els músics europeus, apropo més aquest sistema de la mínima variació que utilitzen els americans amb el minimalisme. Llavors, és això que ja tenim un material, diguem-ne, entre cometes, melòdic, aquest, però el construeixo seguint els criteris aquests de la repetició en què cada vegada hi ha un petit canvi i fins que vas entrant en uns llocs profuns, quasi místics, no? Que és el que buscaven els minimalistes. I que té molt a veure amb aquests espais diàfans del Mies van der Rohe, amb la construcció dels gratacels, no? Que agafa una planta i aquesta planta es multiplica exactament igual, cap amunt, les simetries, tot això són... hi ha una sèrie de paral·lelismes entre la música i el Mies van der Rohe, molt grans. Llavors, una vegada prens aquestes decisions, ja tens un lloc estètic i filosòfic amb el que et pots basar per construir. Aquí agafo una nota que la vaig repetint i vaig substituint aquesta nota per notes de la sèrie. Seguint uns determinats ordres que es generen quasi, diguem, una fórmula matemàtica. Tu dius, vull que sigui així, i et surt la peça, diguem, no? Hi ha la sèrie, la retrogradació es construeix d'una manera i la sèrie es construeix d'una altra. I cada vegada, diguem, és una nota més, una nota més, una nota més. Construint fins que al final, d'aquí aproximadament uns 5 minuts, estaran totes les notes sonant. I aquesta que es manté ja no hi serà, perquè totes s'hauran substituït per les notes de la sèrie. Això, després, per exemple, una altra d'aquestes així minimalistes, en cordes, seria aquesta. Són petits fragments de la sèrie que es fan també amb la cap amunt i cap avall. El mateix dibuix puja i baixa. Hi ha uns que només marquen una de les notes que va tocant el violí. I això va creant un joc rítmic pensant que després a l'hora de ballar puguin donar accents relacionables amb el moviment, no? El pes es desplaça d'un lloc a un altre, a vegades sembla que vagi 3, a vegades va 2, l'accent es va com movent, i és una construcció que vas fent, pot ser llarga, diguem. Són petits fragments de la sèrie, per això. Un dels principis bàsics, per no dir el més important de l'obra del Mies van der Rohe és el less is more, menys és més. Doncs una manera d'entendre aquesta idea del minimalisme és la que fins aquí he comentat, que és amb molt pocs elements construir. No? Dir, aquestes notes aniran repetint i en canviaré la quarta, fas uns petits esquemes que acaben generant moltes notes, però el principi constructiu és mínim i el material mínim. Però el minimalisme pur és quan ja no hi ha elements. Llavors, el minimalisme màxim quin és? El silenci. Llavors això jo li vaig proposar amb el Toni que procurés sempre que pogués fer les peces en silenci. O sigui, jo li donava músiques, que ell utilitzés aquestes músiques, però que tingués una coreografia, provés també quin efecte produïa aquell mateix moviment que utilitzava amb una determinada música meva, què passaria si li traia la música i la feia en silenci. I això no va acabar de funcionar. O sigui, el silenci era massa silenci. Me'n vaig adonar que el que havia de fer era posar sorolls que em marquessin el silenci. O sigui, tu sents el silenci després d'un soroll. Si tu fas...
i llavors calla, te n'adones que després hi ha el silenci. No? I llavors aquest silenci no és tal silenci, aquest silenci era aquell gos a la llunyania, l'acord d'aquest... Bueno, i sona així. Els sons estan espaiats perquè es pugui sentir aquest silenci, estan ubicats a llocs diferents del pla sonor de la sala, diguem, hi ha uns que sents lluny, a la dreta, a l'esquerra. Se sent l'ambient, passa el cotxe. Això dona una atmosfera que jo l'entenia que això era molt més, també, quan veus aquells espais diàfans, nets, que quasi no hi ha cap element, que el que més s'assembla a allò musicalment és el silenci. Un altre ingredient era que volíem reflexar amb l'obra era com viu la gent dintre de les obres del Mies van der Rohe, com s'hi relaciona la gent. Llavors, ja que parlem de Chicago, tot això, doncs la música quotidiana què podria ser? El jazz. Doncs utilitzem el jazz, que curiosament agafo com a motius melòdics fragments d'aquestes sèries, o sigui que no me'n vaig a un altre lloc, sinó que segueixo amb el mateix material melòdic, però tractat d'una manera que no té res a veure amb el serialisme ni amb el minimalisme, sinó que és el jazz. Un jazz molt, diguem, suau i elegant, com correspon, jo penso, als criteris estètics del Mies, però diguem que és una cosa menys abstracta i més proper ja a les persones. La sèrie és el motiu que utilitza el baix del conjunt de jazz, diguem. El baix és el que està tocant la sèrie, no? Repeteixo la sèrie. Doncs aquesta peça, el baix està tocant la sèrie. Llavors l'harmonitzem de manera jazzística entre la bateria, o sigui que, tot i que és un fragment, és una part de la sèrie, el tractament no té res a veure amb la música serial ni amb la música minimalista. Això ja es cap a la part del final, on es veu la gent vivint a dintre, estant a dintre d'edificis del Mies van der Rohe, relacionant-se entre ells. És quan, si la primera part estem parlant més de les idees i de l'abstracció, aquí és la quotidianitat, és la gent del dia a dia. Si el baix segueix tocant la sèrie, però clar, tot l'altre ja és un tipus de música que no té res a veure. Però que també et situa, jo penso, en inclús aquesta mena d'elegància que té el Mies, no? Pues és jazz, però és un jazz d'una determinada classe, diguem, no? Vull dir que no és bebop agressiu, sinó que és una cosa així elegant, sofisticada, elitista. I un últim ingredient, llavors és com veiem des d'aquí el Mies van der Rohe, que he parlat dels moments històrics amb què ell treballava i m'he referit a ells, però que estem fent una obra sobre el Mies van der Rohe des del moment actual. Des del moment actual, què tenim més definitori musicalment? Doncs possiblement la música electrònica. Llavors hi ha tota una part de música electrònica que ve a ser una miqueta la visió del Mies van der Rohe des d'ara. Més o menys aquests són els quatre puntals en què he basat la composició de la música.
aquestes són peces que molt concretament estan fetes en relació a alguna que passa. O sigui, aquesta, per exemple, és una construcció rítmica, que és un cicle llarg, que cada vegada hi ha un so més, i li permet a un actor crear un cicle que s'enregistra per una càmera. És una mica difícil d'explicar. I van apareixent com uns personatges que tots és ell mateix. I això el que fa és marcar-li la pauta d'on està dintre del cicle. O sigui, és com si fes una pel·lícula en directe, allà, i això, aquests sons amb ell el van guiant. O sigui, no és només una qüestió musical, sinó és una ajuda en quin moment del temps estem. O aquesta altra. Aquí ells estan dibuixant una planta d'un quadre, d'un edifici del Ries van der Rohe a terra. Amb llum van marcant, on estan les parets i tot això. I també és això. Saben en quin moment han d'estar en un lloc o han d'estar en un altre. Una qüestió bastant pràctica, a part d'estètica. La sensació de moviment. Hi ha moments en què el propi actor, el moviment de ballarí, el moviment del ballarí modifica i crea, el so que estem sentint. Hi ha un programa que segons si hi ha molt moviment o poc moviment, si puja o s'ajup, tot això varia els paràmetres del so que s'està produint. Llavors, clar, hi ha una relació molt directa entre el moviment i el so. Això no ho tinc enregistrat perquè es produeix cada dia allà en directe.